Aquesta setmana, el 8è cicle de conferències de Castelló d'Empúries ha realitzat dos actes. Per una banda, el divendres va tenir lloc una taula rodona, on Maria Creuet, Pitu Anaia, Pol Andreu i Jaume Pujades van debatre sobre ràdio a l'Empordà, la primera emissora municipal de les comarques gironines. I el dissabte al matí, Pol Andreu va oferir la visita comentada amb el títol «El call jueu, una altra manera de viure». Aquestes visites comentades són un complement cultural afegit al cicle de conferències organitzat per l'Associació Cultural El Salner. Recordar el que va ser Ràdio Alt Empordà, va ser la primera emissora municipal a les comarques gironines. En aquella època no hi havia només que la cadena COPE, que era Ràdio Popular, i cadena CER. Vam néixer al Nadal del 81 amb moltes ganes, per arribar a ser una emissora comarcal, i no va prosperar perquè altres ajuntaments no van veure amb bons ulls que Castelló capitalitzés aquest nou moviment de la ràdio de proximitat local, i ens vam trobar sols. Però tot i així vam fer un llarg camí. Ràdio L'Empordà va donar molt de prestigi a la informació esportiva, política, social, cultural, recreativa, de tota mena, no? I aquella època va ser, jo la recordo, amb molta il·lusió, amb moltes ganes i amb molta felicitat. Vaig fer tot el que vaig voler i més. I estic molt orgullós del que vam fer, com aquell que diu, amb no res, perquè vam néixer com els bolets, igual, no? I al final una mica trist. Sí, al final, com tot, a vegades a la vida, ets a dalt i acabes a baix, no? Però no perquè la gent no tingués ganes, ni els voluntaris de Castelló, ni les institucions, ni les entitats, tampoc, no? Una mica sense que ningú sigui culpable, entre tots, saps? Vam deixar que anés perdent la identitat i va anar morint, i ara ja no hi ha un altaveu municipal com una ràdio, perquè els temps estan canviant, la informació també arriba de moltes maneres, i va durar el que va durar, però va ser una gran etapa que molta gent encara la recorda, i això queda en el record de tots. Aquest divendres, l'estudiant Pau Cifuentes presentarà en el cicle el seu treball de recerca sobre el Pont Vell de Castelló.